La caràtula com cau, càlida enmig de fluxes satírics lírics envers els jutges. I fuig el mal nascú que trepitja la terra allà on la guerra mai no ha viscut. Tan sols no sap que diu ni que mira el viscurt i tu poemes, perquè tan sols no saps el que has vist tu. El verd és del cantó dret en el quadre, l'àgora omplint el pit de l'Atenes, set divines planetàries deïtats, se'n va al cel la terra sacra, amb marès, llàgrimes d'ànimes mortes volen més. Posen literàries cegues, propi autor. Les síl·labes es perden en tres mesos, ofesos els dictadors, si drac canto, en el vertes del cantó dret, en el quadre. Amb la sensació dels 3 metres, que són quilòmetres, era massa curt per geografies aritmètiques. A la rodona, com Eva a la poma i Adam a la vergonya, i la correguda marca el bioritme, l'estigma de la bellesa i el romanticisme, remput amb poc carisma, a un portal d'algú, absent, però algú, per aquí en aquell moment no eren nosaltres. Un ull incert, l'altre decidit, obligat a fer el que el cos demana. El primer comptat de precipitat, el segon també, i les ulleres al terra, la por de la gravetat altera el temps i la posició i acabam asseguts a la vorera. I es riu, i es mira, però quan mira no riu, les mandíbules unides, vastes crítiques i experimentalment sensibles. Va ser cosa de 2 dies, hàbils, hores, complementades pel camí a cegues, del quin era parcial, volia era igual qui era. Les dues iguals, una era la meva, una jugada, darrere, un enrot llarg, que davant la persona tercera determinà l'escacmat. Però que final t'ha sobtat, sense la promesa batallada del dia de descans, omplia la vigília i cremava la vesprada, que es va quedar en promesa, que es va quedar en paraula. 3 metres quadrats, enciamades i cant d'àngel, les maleïdes oeres i l'abric que no callava, sense saber com, s'aferra la necessitat com la sarna i pica, tant com pensa el portal. Les oeres un altre cop, i l'estima que s'esfondra i es tapa amb fum de tabac, i la seguretat de sebre. L'aire que pesava encaixava taula i paret, segur de fer-ho, 2 vegades, aquell ballem. El material que tallà com unes tisores, tapa el tall amb gelosies, cors de pòquer i una rosa. La santa escena àgil de crear escrits en introduccions vertiginoses a públics lletraferits, a cops falaços, meridians acusats en traços de ploma que el pobre mata, que per venar-se de placa mereixia robegar plom, el plom banyat en sang, gran observador de les parts del sacre. Les restes de les trepitjades creades en fructíferes vigílies, reneix l'ésser de pell carda, frec de la llengua que provoca l'àntrax. La ciutat del tors envolta la corona i fa caure de la trona el lladre, afable la tomba creada per mirar-la, cap al subsidi del corrupte vil, malgrat la mossegada del sant sacre viu. La vista es perd enmig de l'aire, que es referenta a la flaire de mort, però mort en vida, que qui és mort és lliure de la vida atorgada, possessiva i afectada pel desfet social que la lleva, la capa. Decideix llevar el tel, decideix perdre la batalla i mor, però per ràbia, no per llibertat. Llibertat, paraula en va, que de fet, més se'n va que bé, però el reclam es ferma, obrir molt la boca i ajornallar-se el sistema. I l'ús dels meus ulls que l'esperen, la vida, no la llibertat. Cançó lliure entre lletres, per tant, mor redactant. Els fets que em fan vida m'acaben matant. Tant que el patiment no se'n va, es envia de l'afer bíblic de Marivà, l'aigua purificadora que cau entre llamps, la visió tapada en l'aigua i l'oïda pel vendaval, és la tranquil·litat que em diu, viu, però fes mal. Fins que el gall no es mengi, seguiran cantant cançons de matinada. Fins que el traïdor no mori, seguirem morint nosaltres. Fins que no s'ha caminat, no hi ha punt de retorn. Fins que no es desperta el pastor, no pasturarà el ramat. Fins que el rellotge no calla, seguim creient que el temps passa. Fins que no es fa l'accent, no es coneix la barriada.
Fins que no gira el full, segueix callada l'altra cara. Fins que no s'apaga la pantalla, seguint sense clocar els ulls. Fins que la música sigui callada, llavors serà mort el gall. Fins que es pugui veure el mar, la música serà cantada. El vent amb el contacte deixa la pell freda, i el cap, i els ulls, i les parpelles. Ni les ungles es rapen, ni es claven les estelles, ni et sent, ni s'escolta, ni la terra, ni el sostre. Ja, la calç no és blanca, ni la cendra grisa, ni el negre és negre, ni el cel, ni les pupil·les. Ja no s'il·lumina el carrer, ni es fa en casa blanca la missa. Ja no es guaita l'abisme, ja no acaba el darrer. No dures el missatger, no canta la cardina. Són estrets els carrers, però no visita la Irina. Ni s'endú les llavors de flors, que el sol germinen. Ja no creixen els rosers, només n'hi surten espines. Ni l'herba creix ja verda, ni cap dia s'ha de nit. Quan surt a cantar el griu, com se'n va la son del nin. Ni els ulls es tanquen, per por de no tornar-se a obrir. Ja ni es beneix la taula, ja ni es dona de menjar el fill. És pedra, la carn de fil. Ja només queda la sal. Ja no hi ha blau, i el peix, i el sol ha assecat la mà. Ja ni les barques neden, ja no viu el narval, els pols no duen gel, ja només en queda sal. Ja ni el foc crema, ni el fum va cap a dalt, ni es crida la veu, ja no es fia de l'aval, no s'interpreta la pena, no flueix el cabal, els ulls ja només piquen, si només en queda sal. Qui no escolta ses veus de dècades, gravats inexplicables, n'eren reixes concretes. Un carreró estret, pobre de llum desperta, sa bellesa del seu cor s'embruta de mals vespres. Es parlar de ses antigues fues, resoltes de matinada, abans d'anar a tirar ses xarxes, abans d'anar a recollir ses nances. Sa perfecció n'era exacta, fins que era imatge del propi ull. No he vist mai record tan pur, no he vist mai tan vil batalla. De s'ofici n'era presa, la vorera mal il·luminada, que quan el sol no vol dormir, d'argot s'omplia sa morada. I ara que la veig, bruta i desgastada, s'omple'm el cor de llàgrimes, sense estrepitjades d'estens com passa. Abans n'eren fregates, ara només fregades. Amb sa destrucció se m'esquerda tota s'ànima. Estimada bé amiga meua, tant de temps per retrobar-te. Tu que me parlaves, quan ni tan sols jo parlava. De petit a sa riera somiava amb els teus vaixells i ses històries de mon pare agafant-me d'escanell, de pirates, soldats, capitans i mariners, ara es bons records, tots caben dins un paper. Com tot antic vaixell s'enfonsa en sa tempesta, només quedarà record, bé amiga meva, d'un fiat petit que plora damunt d'aquest poema, però que en un solstici te farà viure per sempre. Camps de causa casual i cavallers escanes de cavalls, cremant cases conscientment, quedant cadàvers en cunetes. Dites desheredades per daus perduts, donats per dades del desconegut, decidits a dansar dalt d'algú, d'autor de 10 dits a la dida. Espases estranyes, acampades estancs, esparregueres en cletges enteses per endinsar-se en enterraments d'éssers amb esferes extravagants. Indicacions indianàries indicatives d'injustícies irrellevants i irracionals inicialment iniciades per indecents, ineficaços incidents indultats per ser índics. Familiars de l'A alats alimentant els al·licients a lectures falaces, falses alçades i alertes a altres atletes aliens al logaritme. Llum de la lluna que lluint dins l'ull del llunàtic llepa les pipelles d'ell, el vell llop llosc, no lliure. Macarres, marcant mercats, mereixedors de mals monumentals i mares i mamare, mamades i amades, amadomades, armes mortes. Notes no donades, entonades neutrament, ennotant acromàgia notable, nervis ponderats, només en neurones, fines anomenades, ningú. Onades, homònimes, orfes d'ombres, homologar una homogènia odissea, homenatjades amb horrors, ofenses,
òptimes d'ometre l'hostil horitzó. Plorar per no parar de pensar en pura putrefacció preparada, persona pensativa punyetera que empunya el puny del company. Roses rosses que rasen rostres, rascats, per retrats rancorosos, ronquen troncs rondinaires, en raons, rondes cremant com Roma. Sincericidis sense saber si són sincers o sincerament cínics, cendrets sense descendre del servent cívic sempre. L'alt aló que tapa el tapat, que tal vegada estalp, i l'estaca taca la taula tosca tapada de tatar tota. Xalades de xacals aixafant la xabola, xafagades, xafardera, xafugosa, xacroses, xutant xacons, prudint xacs, de xacota d'enxabecs cap a xauxa.